La idea principal d'aquesta aplicació és l'aprenentatge de la cuina per persones que no tenen el costum de cuinar, pel que sigui, i necessiten cuinar una recepta que sigui fàcil d'elaborar de manera ràpida i que tingui uns bons resultats, el que volem tots. Hola, aquesta és la nostra aplicació, Abuelita Dime Tu, i us explicaré ara una mica de què va. Us posaré un petit exemple. Imagineu-vos que la vostra mare o algun vostre familiar viu a casa sol i ningú pot encarregar-se d'ell. Llavors, aquesta aplicació el que fa és enviar un missatge automàticament a la persona que tu vulguis només premant un botó. Llavors, sona l'alarma, es prem i automàticament s'envia un missatge. Aquesta aplicació fomenta el turisme a la nostra comarca, les Garrigues. Aquesta aplicació està dividida per rutes, llocs d'interès, restaurants, allotjaments, cooperatives i transports. Dins de l'apartat de les cooperatives pot fer la compra directament de l'aplicació, on t'enllaça directament a la pàgina web de les cooperatives.